parlem d'un invent ultra revolucionari. Un aparell fabulós que ens permet viatjar per l'espai a l'instant, moure'ns a través del temps i viure vides variades. Ai, per fi! Duc tota la vida esperant que algú inventara un teletransportador transpersonal i transtemporal. I com es diu aquest prodigi? I el més important de tot, quan el podem estrenar? Es diu llibre i pots començar a utilitzar-lo quan vulguis. Ah? La veritat és que és un gran invent i revolucionari. Doncs precisament esta setmana se celebra el Dia del Llibre. Encara que això la colla ja ho sabrà, perquè ho hauran treballat a classe. Clar, és el 23 d'abril, coincidint amb la data que va morir William Shakespeare i Miguel de Cervantes, dos dels escriptors més universals del món mundial. Sí, sí, la teoria està clara, però pareix que per ací no som molt d'usar este invent prodigiós. Però ara ho descobrirem en el nostre Dades i Dates. Endavant vídeo! A la Comunitat Valenciana, 7 de cada 10 persones llegeixen només un llibre al trimestre. Una xifra més trista que una paella sense arròs. Per sort, com que hi ha qui llegeix molt més, la mitjana global de lectura és d'un llibre al mes. Un menú un poc més decent. I encara que no llegim massa en general, sí que ens solem apuntar a la moda dels bestsellers o supervendes, llibres que es venen com a xurros i que quasi tot el món llegeix. Del conte El petit príncep, per exemple, s'han venut més de 140 milions de còpies arreu del món. I de Harry Potter i la pedra filosofal, més de 110. I això només de la primera part de la saga. En valencià també tenim títols que han triomfat més que el suís-suís. El més destacat és El tirant lo blanc, que va ser un autèntic boom quan es va publicar fa més de 500 anys. I tots aquells que el llegien volien imitar les aventures del valent cavaller. I el tirant encara és un supervendes avui en dia. Clar, perquè és lectura obligatòria a classe. Sí, tens raó, però pensa que si a escola volen que en llegim és perquè mola. D'acord, el tirant és guai, però potser la nostra colla vol llegir llibres en valencià més actuals. Tens raó, i per això hem fet el nostre propi rànquing. En el número 5, La Maria no té por, de Francesc Gisbert. Maria viu una aventura brutal quan es troba el llibre dels espantacriatures. En quarta posició, la trilogia d'Empar, de Fanny Grande, on una xiqueta ha d'enfrontar-se a problemes i situacions del dia a dia. En tercer lloc, els llibres de contes de Carles Cano, on viureu aventures plenes d'humor i tendresa. La segona posició és per a Maria Jesús Volta, amb Vull jugar, on Artur Julivert participa en molts concursos de la tele, però no guanya mai, fins que un dia... I en el número 1, les indiscutibles rondalles d'Enric Valor, que de segur coneixeu. I a vosaltres, colla, vos agrada llegir? El nostre micro està desitjant escoltar-vos, així que endavant enquesta! Sí, m'agrada llegir molt. M'agrada llegir poc. Més o menys m'agrada llegir. Sí, m'agrada llegir. Ficar-me dins del llibre, perquè m'inspira un muntó i són molt divertits els llibres. Els llibres d'aventures. Que el llibre tinga un poc de misteri, de superherois, animals, com de terror, com d'acció. De moda, d'aventures. D'acció, comèdia... I ja està. No m'estic llegint ningú llibre, m'estic llegint una col·lecció. Cuentos de Buenas noches para niñas rebeldes. L'emperatriz del mal, que és una adaptació de la pel·lícula de Malèfica. Kika superbruixa i els pirates. Ben fet, dic, és un llibre del 5. El de Club de 5 és molt divertit i té molta acció. Tenim una colla molt lectora, així m'agrada. Perquè si llegim, a més de passar-ho superbé, aprendrem moltíssimes coses. Estudis científics com el de la Universitat de Yale demostren que la lectura és salut. Redueix l'estrès, ens ajuda a dormir millor i a viure més anys. Tot això està molt bé. I ara ens ho reconfirmarà Irene Rodrigo, superlectora i fanàtica dels llibres amb un programa propi en la tele. Endavant entrevista! Hola, amics i amigues de la colla!
A mi m'agrada moltíssim llegir per moltes raons, però sobretot jo crec que perquè m'ajuda a entendre les meues emocions i també m'ajuda a entendre les coses bones i dolentes que em succeeixen a la vida. I també, per descomptat, perquè llegir em permet viatjar, em permet conèixer altres persones, altres cultures que d'altra forma no podria conèixer. A mi de menuda m'agradava molt llegir els còmics de Mafalda i de les Tres Bessones. No sé si vos sonen, però vos els recomano moltíssim. I ja quan em vaig fer un poc més major, recorde que la primera novel·la que em va encisar va ser La història interminable, de Michael Ende. Potser a vosaltres vos resulta estrany que existisca un dia del llibre, el 23 d'abril, perquè jo sé que vos encís a llegir, és una de les vostres aficions principals. Però, per molt estrany que sembli, encara hi ha molta gent que no sap quin plaer dona llegir. Encara no s'ha apropat al meravellós món dels llibres i per això cal este dia, per a reivindicar els llibres, per a visibilitzar-los, per a apropar-los a totes aquestes persones. O sigui que celebreu-lo, llegiu molt i recordeu sempre que qui llegeix viu mil vides abans de morir. Ja ho heu sentit. Qui llegeix viu mil vides abans de morir. Qui no llegeix només en viu una. Els llibres són la millor manera de viatjar sense moure's i les llibreries i les biblioteques estan plenes de passatges de vol per a tots els gustos. I com a mostra, avui acabem amb les recomanacions dels nostres amics i amigues. Endavant, colla! Recomanaria llegir la col·lecció de futbolíssims. Els millors jocs per a les vacances. Tota la saga de Harry Potter. Se'l recomanaria a tots els meus companys. Perquè els conec i sé que li va agradar.